Crocodin, no t'esveris, tindràs el que t'has buscat. Ara veuràs la força i la fúria que pot arribar a tenir un autèntic cavaller del drac. Què dius? La força d'un autèntic cavaller del drac adult és incomparablement més gran que la d'en Fly. Què és això? L'esperit de lluita sembla que hi és, però es queda aquí parat. Vinga, ataca, Crocodin! No penses atacar? Et decapitaré, Varan! Tu ho has volgut! Ah! Mira, li ha tallat el cap. Ah! Sí, l'estral s'ha trencat en 1000 trossos. Què és això? Alguns lluitadors des del cos d'en Varan fins a la destral. Aquesta és l'arma més gran dels cavallers del drac! L'aureula del drac! L'aureula del drac? L'aureula? Ah!